saber què hi fas aquí? Vull parlar amb l'Eva. Quins collons que tens? Mira, em va saber greu voltar l'altre dia. Ets un fill de puta, Enric. Max, és que no sé per què ho vaig fer, sóc idiota. És que no sé què fas anant amb aquella gent. Enric, per què no tornem a començar? No ho sé. Podem estar bé junts. Tu a mi encara m'agrades. Molt. Max, però... És que jo no sóc gai. Enric, per favor. Mira, per tu potser és molt fàcil, però és que jo no ho tinc gens clar. I et penses que per lliçant gai s'aclariràs? No ho sé! No has de tenir por. Jo puc estar amb tu i ajudar-te. És pels teus pares? No. Els teus amics? No. Doncs per qui, Enric? Vols que t'ajudi o no? Digue'm, què vols que faci? Max, jo no sóc gai. Doncs no em vinguis més al darrere. No vull saber res de tu.